Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo para darle alegría a cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena! Oh. Macarena tiene un novio que se llama Adolfito de Gilipollas. Que no me acuerdo del nombre del capullo ese. Que le den por saco. Cibercarrot. No m'ha sortit. Va, però... Ala, però tio, ho tens molt alt, això. Menjaré els meus amics. Ho juro. Torna-ho a dir, ha sortit jo aquí. Menjaré aquesta merda de planeta fastigós. Fills de puta. Arambu. Ajuda, xamà. Vols que et foti una patata? Vols? Tens caca? Vull fer caca. Pues para, Ya para, coño. Papam. Soc l'Apple. L'Apple, no? Apple. Apple, sí. Apple o Apple? No, ja ho deies bé. Apple o Apple? Apple, no? Apple. Apple. L'Apple. Soc l'Apple. Soc l'Apple. Vaig mutilar coses. Sí, cabrón. Soc l'Apple. Para. Soc l'Apple. Ja està. Apple o Apple? Apple. Para. Soc l'Apple. Vaig mutilar Cook juntament amb... Oye. El seu odi no tenia fi. El seu odi no tenia fi. El seu odi no tenia fi. És el Barça. És que el Barça... El seu odi no tenia fi. Quantes vegades ho haig de fer ja? Més pausa. En Tomato va desaparèixer sense deixar rastre. I d'entre ells, en Pasta. M'empasta, que va morir. De res, noi. Ara no perdis més temps. Marxa. De res, noi. Ara no perdis més temps, assassin. Marxa. Queremos marxa. Oh, sí, nena. A mi no em controla ningú. I menys un cuc de merda. Sí, tots els nostres... Hòstia, no. Tots els nostres amics són morts. Ho pagarà. Tots els nostres amics són morts. Ho pagaran. Ho pagaran! Hòstia, vaya...